procedir amb el testament. Que fineixin comentaris, que tothom estigui atent. Bona nit, mataronins. Jo sóc l'il·lustre notari. He arribat a aquests confins a explicar-vos el calvari. Us contaré el meu relat del que va passar ahir. La reina de la ciutat va trobar la seva fi. Al principi vaig pensar que era una gran borratxera, però al final va resultar que seria la darrera. Que la nostra sobirana, no us estic prenent el pèl, a la nit, de mala gana, va enviar l'ànima al cel. Va passar-se una setmana bevent i cardant un ou, tant com li venia en gana, sense tenir-ne mai prou. Fins i tot el cul li cou. Tots passaren per la Xona, tant que per trobar un noi nou calia anar fins a Argentona. Tant li feien tios o ties, tant si eren conys o polles. Després d'anar a 1000 orgies, va començar a buidar ampolles. Birres, rom, ginebra o vi. Bevia com una fera, va buidar Can Castellví i ho va pixar a la riera. Vomitant per la vorera després de l'última copa, per tornar-se la trempera, va passar-se la farlopa. No tenint suficient canya i sabent que estava al tròpic, va collir de plaça Espanya més d'un bolet psicotròpic. Després d'empalmar 5 dies de festota i no parar, va acabar les energies, el terrible sant sopar, on seguint les noves modes, més cau que en Rocky Balboa, marxant cadira de rodes, com les nenes del Cocoa. Volia dur-la al seu seguici de dret cap a l'hospital, però digué plena de vici: al col·legi notarial. Va trucar-nos a la porta gairebé a la mitjanit, vomitant, cagant, mig morta, però seguint ficant-se el dit. Va dir: res ja no m'espanta, he fet tot i més sense pausa, i amb la crisi dels 40 m'ha vingut la menopausa. Tot això a mi no m'atura, vull gaudir jo mentre visqui. Notari, la vida és dura, posa'm un bon got de whisky. I em digué amb el nas de rata: jove, estigues ben atent, per si em peta la patata, pren-me aquí el meu testament. I posant-me en situació preveient els resultats, vaig fer aquesta redacció de ses darreres voluntats. Bon notari, escolta-me i transmet ben fidelment tot això que ara diré a la meva bona gent. Però abans un advertiment, per si un cas la censura, que segueix encara latent i que arriba amb dictadura, hagués fotut la seva gra per aquesta sagrada escriptura i la ràbia us atrapa i la mala llet no s'atura, podeu cridar, xiular i renegar com a mostra de protesta, i ara anem a engegar i posar fi a la pesta. No canvies ni una coma del que deixo a la ciutat, que el que diré no és pas broma, representa el meu llegat. Al polígon del darrere hi ha molt de babós. A la bona laia arquera deixo els meus sostenidors, els capgrossos matalassos, perquè encara ningú es creu que pobrets siguen capaços de marcar un 3 de 10. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles d'en Pallofa. Els de la sala Cabanes els deixo un nou arquitecte, que amb les obres tan estranyes ens estan donant pel recte. I els nens del Dragalió els deixo la meva cara, que és tan lletja que fot por, però millor que la que té ara. Els de Ràdio a Mataró s'hauria de dur audiència, perquè no els escolta mai ningú. Deixo la meva pitrera perquè facin de volar-los, no baixin per la riera ripollesos, empatar-los. Els del Partit Socialista deixo el meu escote per posar de cap de llista algú millor que el tonto el bote. I a tots els seus regidors els hi deixo un despit, ara que tenen feina per 2, uns quants gramets d'espit. I els regidors de Convergència que han passat a oposició no trobaran gaire diferència, fan igual l'espectador. Els hi deixo unes crispetes i poder uns quants tripis, i els de la CUP petes, perquè són tots uns hippies. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles d'en Pallofa. Els hi deixo
deixo un candidat d'Esquerra de Mataró, que per fer un bon resultat cardin fora un teixidor. Iniciativa Mataró, perquè no fotin tanta pena, els hi deixo una transfusió de sang a les seves venes. Deixo els del PP a les mans 1 milió de mocadors, per quan entri Ciutadans i perdin els regidors. A la Lora, per anar a la platja sense operació biquini, perquè no ensenyi la natja, li regalo un bon burquini. Llicències d'obres per un tub, perquè vulguin comprar culs i anar al motoposticlub, el Cocoa per adults. I el solar del Corte Inglés per les dones de Mataró, ja que no hi volen fer res, un puticlub de gigolos. Així podrem donar feina al veí Nacho Vidal, perquè pugui amb la seva eina repassar-nos bé, com cal. I al Calipso Plorarès crec que afiliar-se els hi cal a la Unió de Botiguers, que són producte local. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles d'en Pellofa. A les d'Esquerra mitja teta i lubricant del Copon, que ara semblen la poteta que els fon en Puigdemont. Al bo del president jo li deixo uns morrions per callar els convergents que li toquen els collons. I la meva depiladora per si li agafa trempera, per rapar-se el pèl que dora i passar així la frontera. Deixo una calculadora a la Barbie d'en Rivera, que encara es creu guanyadora de la votació darrere. Per aquells pobres murcianos que a por ellos van cridar, que els hi vinguin uns marcianos i els comencin a surar. A la poli nacional, que ens va hostiar a full, que agafin el seu pal i se'l fotin pel cul. Els de la Guàrdia Civil que ens van tenir a fer la pell, els deixo un menú infantil, com el que menjaven al vaixell. Els del 155 els deixo alguna que no és car, els hi dono el que no tinc, un càncer testicular. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles d'en Pellofa. I a tu, pobre Felipe V, Sexto, Quinto i la reina Letícia, tararí, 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 tararí. Perquè no siguin permanents no tornin fent l'algadina com aquells teus parents faràs fi a la guillotina. A la ministra Cospedal un exèrcit de macares perquè de la sodomitzin com cal, tot mirant les 4 barres. A la Soraya i al PP els hi deixo un gargall perquè surtin al carrer i rellisquin camí avall. A la Sáenz de Santa Maria un falos de fusta gegant que amb la mala llet gaudiria per darrere i pel davant. Potser els jutges tenen dubtes de qui és aquell heroi. És el més gran dels corruptes, un tal M. Rajoy. Els regalo una visita de dret cap a l'oculista per llegir lletra petita i captar aquella pista. A l'Albiol, pobre Masell, una vàlvula arterial perquè la sang li arribi al cervell, que la seva li va fatal. El PSOE, quins traïdors, jo ara us ho explicaré. Per si algú estava confós, són el mateix que el PP. Per tant, els deixaré molts pots de desodorants, perquè fan pudor a femer, són uns anticatalans. I a Podemos, que carai, els hi deixo poques colles, un bon tros de mirall, per mirar-s'hi les vergonyes. El delegat Enric Millo, una família ben nombrosa, que amb aquesta actitud d'aquí, la seva, li fa nosa. I els jutges no els deixo pas llegir el meu testament, perquè acabaré a Alcatraz, com tan altra bona gent. Donem fe d'aquesta estrofa, som deixades d'en Pellofa. I diré aquestes darreres, perquè ja n'estic molt fart, per en Forn i per en Junqueras, per en Sánchez i per en Cuixart. Encomano als nostres presos l'alegria de la ciutat, ara que ja fa 4 mesos que estan pensits a aquell forat. On no es puc de llibertat, que seria només noble, us demano amb dignitat que els doneu l'escalf del poble. Després de tants averans, els hi deixo amb tot l'encís, la clau que obrirà els seus panys, la llibertat d'aquest país. A les
famílies partides pel procés ben oportú no estarien tan unides, però els regalo supergrup. En Maiola, quin corcó que té cansada la gent, li deixo un acordió perquè canvi d'instrument. Els mataronins pedants que no poden amb la hipoteca, però que voten Ciutadans, un carnet de la biblioteca. Els vicis deixo fades, per les velles tot el mal, per la Quaresma les garres d'un pollastre de corral. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles d'en Pellofa. Pels 18 no els abandono, abans no em marxi del cap. A Portafardells dono una entrada per anar al Clau. En Rajoy una logopeda, en Rivera un gram de mel, en Pujol una moneda i en Millet un violoncel. En Cugat una faixa, els del Frankfurt unes veietes, una quiebra per la caixa i els CDRs escopetes. Gaudiu molt del meu comiat, que no us entri la desesma, que arribi temps de maldat. Ja torno aquí, la Quaresma. Estic en pou sense fons, ja no em veig tan maca, se m'han pensit els mugrons i se m'ha escapat la caca. Estic molt marejada, els 40 m'han afectat. Aquesta reina està acabada. Prepareu-vos pel comiat. Ja no puc més, Mataró. Recorda sempre el que he dit. No t'arronsis, que és millor ser l'ànima de la nit. Donem fe d'aquesta estrofa. Som deixalles d'en Pellofa. Bons botargues, guàrdia noble, sou l'orgull de Mataró. Vetlleu bé pel nostre poble i torneu-se'n a la presó. Pellofa 40 és morta. Visca Pellofa 41! Ha arribat el moment dolorós en què ens acomiadarem per sempre més de les despulles mortals a la nostra estimada Pellofa. Per expressa voluntat del difunt, procedirem a la cremació de les despulles.